Je bent ook niet in de palen gelopen. Voor de schaal. Maar voor daarna, verorden we daar. Waar is dat dan? Ja, dat kon je, dat een pak ouder houden. En dat is voor deze vaart. Van best verkoopt, zie. Van best verkoopt. En dan de sociologische cultuur gaat voor mij. Zie je altijd die boter, we gaan mee. Geest de presentatie. El que vos parla és aquest un doble motiu d'orgull i satisfacció, ja que, a més de presentar l'autor, se'm dona l'oportunitat de compartir amb mossèn Nadal Bernat i en Lleonard, l'editor, l'obertura d'aquest acte. Gràcies als promotors per aquesta consideració. Se fan de la teva, que no tria ni anys. Ja no ratlla la intensitat d'abans perquè tots, molt fondos, li han estroncat la vena. Són paraules de Llorent Ous, Colecta i Verdem. Podria ser aquest, tal volta, l'imatge, un símbol de moltes, moltíssimes coses de les que abans gaudien els gabellins. Els que el mateix que ha passat a altres latituds és possible que ens hagin estroncat la vena. I que les noves fornades de joves de Vilanova, Vilagòtia o Cala Ratllada no puguin malauradament tenir el goig de conèixer. D'aquí que hagin de posar ment el que conta el llibre que es presenta avui, que va veure la llum, es va acabar d'estampar, el dia de Sant Bartomeu, el sol de Cartavera, i que un moment després arriba a tots vosaltres. Quan jo era un adolescent, amb el camió de l'home en Joan Serra, el meu pare i el padrí Tomeu Salates, anàrem en diverses ocasions a la pedrera dels Provençals per una carretera sense asfaltar, pel sobre, plena d'alt i baixos, talment una muntanya russa on aquell nin creia volar. En aquella pedrera vaig conèixer l'home Tomeu Colecta, pare de Llorenç, molt amic del meu padrí. Amb dos considerats d'esquerres, molt apreciats al poble, dels que altres temps solien exercir d'home pau. En el llibre que avui coneixerem es parla, entre moltes altres coses, i en Nadal va apuntar, m'ha guanyat la partida, d'un apicultor, d'un breoler que per no trepitjar la sacristia ni la casa rectoral, suposo que per no molestar, ja que sempre hi ha hagut persones molt discretes, va depositar rere les persianes de la rectoria d'Antoni Moret de Bonera aquesta voluminosa vejonera que has parlat, rebossant de mel, que de ben segur el rector la trobaria. El motiu d'aquell fet, podria profunditzar en els temes de Bareolet, qui podria ser Bareolet, això se tracta del motiu d'aquest fet i d'altres temes semblants. Les localitzareu en aquestes memòries de Llorenç, xuclades, moltes d'elles, segurament, dels seus majors, i de les quals en digueren parlar moltes vegades, molt de vespres, al taulell, a les taules d'esquicina de Joan Ros, a l'Orient, al dos moment, Colecta i Salades, amb altres que, com ells, pretenien arreglar el món i la bolla dels temps que corrien. Qui s'hagués pensat mai, deia el padrí, que deixant Colecta en sortiria un capellà? I li contestava, molt més que un capellà, un canonge, el més jove de la Santa Església Catedral Basílica de la seva promoció. No dic bé, però és el més jove, com t'he cantat. Un prevere matiner, com els cap recs, els cap de reguiu, dels ordres means, un indret amb el cadre d'altres fruiters, de diferents castes, que Llorent Ous, que compta amb una memòria privilegiada, recorda. Pomes, peres, figues de moro, figues de cristià, pruneres, xinerers, nisprers, i tota una catefa de fruits que perdevés nomeants el seu pare, alienant la seva mare que va arribar a centenària, i ell mateix recolectava. I se me fica al cap que aquells horts, en tanta profusió de fruits, devien semblar el més a prop al paradís terrenal. Madal Guinot no gens estrany que es dolgués quan el seu fill havia de retornar per aquestes mateixes dades acabades les vacances al seminari d'Esplanar, Sant Miquel se l'autor, el fill i la fruita. Calgat,
l'any 1974, fou el primer llibre d'un servidor per llegir i veure'n tots. Crec més bé, estic convençut, que les seves pàgines, formides de sentiments tan propers com la contrada i el seu litoral, van trasbalsar, en part, les meves creences religioses, tan colpejades per un capellans que foren el director espiritual del teulat del nostre temps, les colones, la majoria, que tenien en el comportament d'aquest jove seminarista el nostre mirall. Encara avui, els que han dedicat més de mitja vida escriguent, continuant mirant-nos qualque cop en el ja dens mirall de l'obra escrita feta que vella de Llorenç Tocs Massanet. I que sigui per molt d'anys.